El grup hospitalenc Oval dels Moures actua aquesta nit a la sala Depósito Legal. Serà a partir de les 10. Abans, però, han visitat els estudis de televisió de l'Hospitalet. Aquí en teniu un abans. Venderon os bois, venderon as vacas, o pote do caldo e a manta. Nosaltres som Oval dels Moures, som un grup de música folk celta i la nostra proposta es basa... Estem musicant poemes de Rosalía de Castro, en gallec. Són de l'Hospitalet, però canta en gallec. Aquesta elecció idiomàtica ve influenciada pel guitarrista de la banda, que té orígens gallecs. De fet, el nom del grup, Oval dels Moures, prové d'un bosc que hi ha al costat del poble dels seus avantpassats. Jo sempre havia volgut fer alguna cosa en gallec, perquè tota la meva família ve d'allà, i la veritat és que em tira molt. Vaig pensar en això, en agafar poemes de Rosalía de Castro, que és com una mena d'icona brutal allà a Galícia, i fer alguna cosa amb ells, fer música. El grup el formen 5 músics, guitarrista, flauta, violoncel, acordió i de la veu s'encarrega la Laura Lorenzo. Per ella està tot un repte cantar en gallec. Diferent, no?, la sensació d'estar cantant lletres en un idioma que no domines. Però després de treballar les lletres i les traduccions, t'acostumes i li trobes tot el sentit. O sigui que ara ja em sento còmoda cantant en gallec. Cada noit eu chorando pensava. Des de la gent que li pot arribar més perquè té família o té orígens gallecs, o li agrada Rosalía de Castro perquè sí, i també la gent que potser no té aquest lligam directe amb la música, ni amb l'obra de Rosalía, però, bueno, no sé, jo crec que també és una miqueta un fenomen tot això de la música celta, per dir-ho així, o folk, no? Mais a luz insolente do día. Porten des del Nadal assajant els seus temes. A un futur els agradaria gravar un disc. De moment se centren en el més proper. Aquesta nit portaran les 7 poesies musicades de Rosalía de Castro a la sala Depo.